Bon dia. La llengua és un mitjà de comunicació. Cada persona que parla més d'una llengua és més d'una persona, més d'un pensament. Llavors, és una enriquidora. Quan més llengües parles, més savi ets. Des de Catalunya Central, on visco jo, la gent em coneix, m'adreça sempre en català. Quan surto de la meva comarca, pel meu accent, la gent, quan parlo amb ells, canvia del català al castellà. I això és una cosa molt lletja. Perquè si vols defensar la teva llengua i la gent vol aprendre, ajuda'ls. Comunica't en català. El català també és una llengua, té riquesa, té conducta i té forma de ser. És un esperit viu. Feu servir aquesta llengua i el seu esperit perquè és enriquidora i on mereix. Gràcies.